Gràcies, senyor president. La veritat és que dona gust escoltar una sèrie de propostes i mesures que són importants per a millorar la nostra sanitat pública. Moltes gràcies a Podem per les seues propostes. Des de Compromís i el grup socialista hem presentat una proposta transaccional a les seues propostes en l'objectiu de millorar un poquet i concretar algunes qüestions i demanar també més coses a l'Estat. En primer lloc, dir que evidentment compartim la preocupació per el que està passant en quant al gran frau, el presumpte frau que n'hi ha les víctimes d'Eidental. Avui n'hi ha hagut més redades, estan arreplegant els expedients i evidentment la conselleria està col·laborant al 100% en aquesta investigació i en donar una resposta als casos més greus. Però ahir el que se fica en evidència damunt la taula és el problema que n'hi ha del control respecte a precisament l'atenció privada en assistència sanitària, i l'assistència bucodental també és assistència sanitària, i precisament per això el que en la nostra esmena el que plantegem és la necessitat de que s'amplie aquesta assistència sanitària i com és com a nivell estatal en la cartera de serveis i es comence per les persones més vulnerables i més necessitades, com són els menors i també les persones majors de 65 anys. De fet, els informes que n'hi ha ara mateix que analitzen quina és l'assistència que es dona en totes les comunitats autònomes, el que n'hi ha un informe, per exemple, del Consell General de Col·legis d'Odontòlegs i Estomatòlegs, que el que diuen és que és un caos absolut l'assistència que s'està donant en les diferents comunitats autònomes tant als menors com a les persones majors. Cada comunitat ha fet una cosa diferent, els serveis no són coneguts, la gent no sap com funcionen, està mal plantejat. Aleshores, considerem important que això s'aborde per l'Estat. En qualsevol cas, mentre no s'aborde per l'Estat, també considerem important que es vagi millorant l'assistència bucodental a aquestes persones en l'àmbit autonòmic. I en quant a la publicitat, nosaltres no estem en contra de la publicitat dels serveis que es puguen oferir, però sí que evidentment estem en contra de la publicitat enganyosa. De fet, una de les coses que s'està investigant en aquest cas és el que s'ha fet aquesta publicitat enganyosa. Per tant, és necessari que n'hi hagi un control per part de l'administració pública i una persecució quan es donen casos com del que estem parlant. En quant a les begudes ensucrades, ja vàrem tindre un llarg debat en la Comissió de Sanitat, en la que arribaren a un punt de consens entre diferents forces polítiques per a que es faci un informe respecte a l'oportunitat i la necessitat de ficar este impost en funcionament. Nosaltres estem a l'espera de que la Conselleria de Sanitat faci aquest informe. No tenim cap problema en reiterar aquesta petició perquè ho considerem molt important. Per què? Perquè les begudes ensucrades són molt danyines per a la salut. De fet, són una de les causes, lligant en el punt anterior, de l'increment de càries en els menors. Un dels problemes que n'hi ha no tenen aport alimentici i la indústria s'està beneficiant de la venda d'aquests productes sense que la gent siga conscient del mal que suposen. Hi ha un increment de la diabetes i d'altres malalties com a conseqüència del consum del sucre, sobretot el sucre que està amagat, com passa per exemple en aquestes begudes. Aleshores, estem a l'espera de que es faci aquest informe i per això tornem a parlar de la necessitat de realitzar aquest estudi. Per a banda, aquest estudi va lligat en moltes més mesures de lluita contra l'obesitat, perquè és un problema global. Per cert, que les universitats sí que ja han fet un estudi en la Pompeu Fabra en el que diu que aquest impost és molt eficaç, un estudi que s'ha de tindre en compte, i també n'hi ha un altre de la Carlos III, de la rei Juan Carlos no conec cap. Bé, i respecte a la resta de punts, també evidentment estem d'acord, que també s'ha debatut moltes vegades en la comissió en quant a la necessitat de transferència de l'assistència sanitària en l'àmbit de les institucions penitenciàries. Evidentment, en quant al copagament, el que volem no és a soles que es faci així, el que volem és que es faci sobretot a nivell estatal, que és on estem
tenen que donar solucions ja a acabar en aquest copagament de farmacèutic que tant de mal ha fet fins ara. I, en definitiva, per suposar que estem a favor de les mesures per a fomentar la participació en l'àmbit de salut, i aquestes estan arreplegades en la llei de salut, i per això hem fet unes esmenes constructives per a, com és la seva proposta original, per a millorar la salut dels valencians i valencianes. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Navarro.